Anem a començar en els personatges del conte del Petit Príncep, val? Som els aviadors, hem destinat molta part de la nostra vida a estudiar i ara tenim el títol d'aviador. Anem a veure què podem fer en aquest títol. Val? Comencem a imaginar. Anem a incloure aquests personatges. Molt bé, les primeres activitats que vos plantegem després d'este ball de psicomotricitat, teniu més activitats de psicomotricitat en el curs, és començar a fer jocs de taula. Val? El que tenim és uns taulers que poden ser en la taula o poden ser en terra, en les rajoles del terra o pintats en aquests quadres que pintem en el pati. I el que fem és moure un objecte que no té lateralitat, que és una boleta, i que es pot manejar amunt, avall, esquerra, dreta, en unes fletxetes. Val? Si us fixeu en aquests dos panels que proposem, tenim el de la dreta, que és menys abstracte, és més paregut a la realitat. Tenim el dibuix d'un camp de golf i a l'esquerra tenim un dibuix que és més abstracte. Val? Això ens ajudaria a seleccionar el tipus d'activitat d'esta mateixa, depenent del nivell, de les capacitats, de les habilitats de cada alumnat. En aquest cas és una activitat senzilla, es pot fer des d'infantil, perquè no tenim esquerra dreta, simplement unes fletxetes, aquestes, com aquestes fletxetes, i les posem per a indicar si la boleta puja, baixa, va a un costat o va a un altre. Val? Seria sempre la mateixa fletxa. No indica que gira a l'esquerra ni a la dreta, perquè la bola no té esquerra i dreta. Val? Utilitzarem objectes esfèrics. Com podem augmentar la complexitat? Fent més xicotets els requadres o posant obstacles, per exemple. Si el nostre projecte de la nostra classe és del Petit Príncep, així tenim quatre personatges i podríem fer una catifa, un joc de taula, en esta combinació. L'aviador, que som nosaltres, ha d'arribar al Petit Príncep, que està dalt del tot, i ha de passar per una sèrie de caselles sense xocar en els dolents que estan així, que és el senyor de negocis, l'home de negocis i el de les llums. Val? Aquesta activitat no l'anem a fer perquè ja està proposada en el tema i suposa que ja tot el món ho té controlat. Val? Per a que no siga tan pesat i jo estiga parlant tota la sessió, anem a passar-vos per el xat un enllaç a la web de l'INTEF, on hi ha un altre joc desendollat que és molt xulo, molt guai. És un joc en cartes, un joc de cartes, i té com quatre o cinc possibilitats que són les que proposen els de la gent de l'INTEF. Val? Vaig a copiar l'enllaç en el xat i us deixo uns 5 minutets per a que el mireu. Val, no anem a posar el vídeo del codi Robi, val? Teniu l'enllaç en el xat, podeu consultar-ho quan vulgueu. Estarà també en les diapositives quan tingueu la presentació a partir de demà. El primer que fem és, tenint tot això en compte, fer una activitat, val? Que és el que se vos demanava en les activitats del curs, val? El que hem de tindre en compte quan plantegem una activitat és que ha d'estar dins de la nostra programació didàctica, ha de tindre uns objectius, uns criteris d'avaluació, estades d'aprenentatge, val? Tota una sèrie de burocràcia que hem de tindre en compte a l'hora de fer les nostres activitats. Val? Important també, quan pensem una activitat, l'hem de pensar per tots i totes. Val? També hem de tractar l'escletxa de gènere, que és un comentari que us he posat este matí en el fòrum del curs. Val? Per exemple, l'activitat del ball, si no una persona que té la mobilitat reduïda, cadira de rodes, ha trencat, té alguna extremitat, té algun problema de moviment, el que fem és que aquesta persona no faci un ball diferent, sinó que tota la classe fa el mateix ball adaptat a aquesta persona que és la que té el problema de la mobilitat. Val? Tots els companys i companyes de la classe fan el mateix ball, no aquesta persona fa una activitat diferent. Val? Suposo que això ja ho teniu en compte, totes les activitats que feu, però sempre està bé tornar a dir-ho. Val? Anem a fer ara una activitat que tenim plantejada desendollada i que tampoc està en el curs. Val? Ens agrada posar aquestes activitats desendollades, que són famoses, perquè les altres n'hi ha moltes que podeu trobar en internet, comercials i demés, però aquestes són barates, no costen res, són divertides i donen bon resultat en classe. Val? Vos demanaven que tingueu a mà un full, un regle i uns gots de plàstic. Val? Anem a passar a l'activitat. Trac la taula. El que tenim és una sèrie de gots que tenim ací. Val? Gots de plàstic normal, d'estos dels aniversaris. Podrien ser de vidre, però per si es trenquen és millor utilitzar de plàstic en classe.
el que quieran. Tenim també un full on anem a anar apuntant. Val? El que anem a fer és, amb el regle, fer una línia recta. Val? Fer una línia recta. Val? Tenim ja la línia recta, la tenim així. Val? I ara, en el got de plàstic posat cara avall, vaig a fer, poso la línia en el mig i faig el primer got. Vaig a fer la circunferència del got. Seria com això. Es veu? Val, ara us ensenyo. No es veu. Vale, ara us ensenyo. Vaig a fer una marqueta en la segona, en la part del centre del got. A veure, vea. Ara passaré pantalla i veureu com és el resultat. Vaig a agafar el got i el pose a la meitat del primer got que acabe de dibuixar. Val? I així, d'esta manera, successivament en tots els gots. A veure si puc captar la càmera i vos passe a la següent diapositiva, que és on està el dibuix del final, com hauria de quedar. El veieu? Més o menys, es veu molt mal. Anem a passar. Del mig. I anem dibuixant un got, al costat un altre, al costat un altre, a passos de mig got. Es veu la pantalla? Sí, no? Val? Sí, ara sí. Aquesta estructura fins a arribar al número 6, com està ahí, en aquest dibuix, val? Suposa que en un full, en una 4, ho sap. Val? En el diàmetre d'un got normal de cuina, de plàstic, és important que tots els gots tinguin la mateixa alçària. Val? Perquè anem a construir torres. Torne a la pantalla anterior. El que tenim és una pila de gots, com esta que tinc jo així, que està en el número 0, en el pas 0, en el pas inicial del nostre joc. En la part esquerra del full. Val? Tenim una pila de gots, que seria on posa 0 steps. Val? Cada pas, anem a fer una màquina, com aquestes que estan en la fira i agafen els peluixos de la fira. Tenim els gots que estan apoyats en el pas número 0, estiren cap a dalt, mouen i deixen anar. Val? El que anireu a dibuixar és, utilitzant aquests passos tan senzills, anireu a dibuixar i anem a construir una torre de gots en una estructura a què vosaltres decidiu. Dóna per suposar que ja tot el món ha escrit el full, val? El full de referència que anem a utilitzar, la plantilla. Tenim una pila de gots, en aquest cas havíem demanat 4 gots per a fer-ho més senzill. Tenim 4 gots i ara anem a fer una estructura, anem a dissenyar-la. Val? En aquesta plantilla sabem que la nostra màquina pot fer estos 6 passos. Alça el got, deixa anar el got, avança a un costat, retrocedeix a l'altre costat i és capaç de girar 90 graus. Val? El que anem a fer és un joc que podríem fer en classe amb 3 rols diferents. Podem fer grups de 3 persones. Una persona va ser qui s'inventa la torre, se la inventa. Una altra persona va programar la torre. És a dir, va utilitzar una plantilla com aquestes per a dibuixar el moviment del got número 1, del got número 2 i del got número 3. Val? Si voleu començar per 3 gots, seria més senzill. Val? I l'última persona és la que va llegir aquesta plantilla ja completa i la va executar. Va ser qui va fer de màquina. Val? Fent el símil d'una construcció seria l'arquitecte, l'aparellador i el constructor o constructora. Val? Aleshores, com vosaltres esteu a soles en casa, anem a fer els 3 rols vosaltres mateixos. Val? Us anem a inventar una torre de gots. Per exemple, la més senzilla seria com aquesta. Va? Tenim 3 gots, un got damunt de l'altre.
Si mireu, seria esta, que és la més senzilleta que tenim. Val? Per exemple. I aneu a agafar en aquestes 6 operacions que té la nostra màquina i les anotarem baix de la plantilla. Així, baix de la plantilla, anotarem els moviments que fan els gots. El got número 1, el 2, el 3 i, si teniu 4, el got número 4. Val? Anem a deixar 5 minuts, anem a construir la torre, programar-la i provar-la a veure si heu fet bé la programació. Val? Deixarem 5 minuts i podeu obrir els micros i anar preguntant. Val? Jo me vaig a silenciar, contarem 5 minuts i jugueu vosaltres mateixa. El que podeu tindre és una graella com això i teniu la programació del got número 1, la programació del got número 2, la programació del got número 3, la del 4 i així successivament. La presentació tindran... En la presentació teniu la graella, la fitxa està imprimible, sí. Estarà tot. Però és per fer alguna cosa que era diferent del curs, si no esteu repetint tot. Val? I la idea és que esteu programant la màquina que teniu en la fira. Mira, Diego, molt bé. 3 gots. Perfecte. Pots ensenyar la programació que tens, Diego? Uf, no es veu. Ah, sí. Uf! A veure... Pareix que sí. Pareix que sí que està bé. No, no està tan currada com la teua, però... Vale, sí, bé. Vale, no cal que acabeu, val? Anem a provar una com la meua, val? I ara compartim i preguntem, val? Hola, Carmen Lázaro, una supertorre. Val, no us agobieu si no vos ixa la primera. Val, veieu l'estructura que jo he construït així? Són 2 gots que estan cara avall i damunt té 2 gots que estan cara amunt. Ho veieu? És una estructura prou facileta, no? Val. Si teniu un full, podeu anar apuntant el que jo he programat, si no ho veieu bé. Val? Tinc així que el got número 1 el que fa és moure, vaig a construir-la, val? Ja la teniu en el cap, això com funciona. Vaig a construir-la. Un alumne, una alumna ha fet d'aparellador que construís este plànol i un altre va fer de constructor o constructora que és en la matèria prima i el plànol va acabar construint una torre, val? Tenim que estan totes en la posició número 0 i tenim que la meua era dreta, fa 1, 2, 3 i 4. El segon got fa 1, 2, 3, 4 i li pega la volta 2 vegades perquè fa 90 graus és en horitzontal i altre 90 graus ho posa totalment en vertical. El got número 3 fa 1, 2 i ja està. I l'últim got fa 1, 2, gira 90 graus i torna a girar 90 graus. I ja tinc els 2 gots cap avall i els 2 gots cap amunt. Més o menys es veu alguna cosa, val? Què és el que no he posat en la meva estructura, en la meva programació? No he posat la instrucció de pujar ni baixar, val? Per què? Pues primer, perquè se m'ha oblidat i segon, perquè la meva màquina és tan intel·ligent que no ho necessita, val? Jo estic dissenyant una màquina i el meu client, que és qui em va pagar i em va fer construir aquesta màquina de veres, no m'ha dit si havia de tindre que la instrucció de pujar i baixar sempre. Val? Ara em diu que si el client i jo puja i baixa la màquina en cada un dels 4 gots que jo tenia. Val? I acaba d'afegir aquestes instruccions en taronja i el que he fet és depurar el codi. Val? La persona que fa de constructor està depurant perquè el plànol que li havia passat a l'aparellador no és correcte. Val? Molt bé. I en aquesta màquina que jo he dissenyat, quan jo deixava el primer got en el número 4, la posició número 4, el braç, per què tornava a l'inici? Jo no ho he posat. Val? En el meu cas, jo pensava que la màquina, quan deixava el got, automàticament tornava a l'inici. Val? En l'enunciat de la pràctica no estava especificat si havia de tornar o tornava automàticament. Val?
en la meua tornava automàticament. Si no torna automàticament, què faig? Vaig a depurar una altra volta el codi i li vaig a dir que torne 1, 2, 3 i 4, 1, 2, 3 i 4, i així torna 1, 2, 1 i 2. És a dir, la nostra solució és diferent, val? Depenent de com dissenyo jo la màquina, en funció de les instruccions que em donen al principi. Si l'enunciat de la pràctica és molt obert, tenim solucions molt creatives. Si feu esta pràctica en classe... Vale, podien girar en horitzontal, he pujat i baixat, vale, ara l'entenc, perfecte. Si feu en classe, segur que l'alumnat té solucions molt diferents en funció de com tanqueu o deixeu obert el vostre enunciat de la pràctica. Val? En altres grups, el que havíem fet era que quan li donava l'instrucció de girar, no girava en horitzontal. Val? Els 90 graus eren com esprimidor que girava el got. Val? Perquè jo he girat en horitzontal i ningú m'ha dit res. Pues no sé, perquè sí que n'hi havia gent en altres grups que pensen que girar és fer l'esprimidor 90 graus. I per què servir si els gots són iguals? Pues igual no són iguals, perquè quan tinc gomets o tinc rotuladors, així li posa el got de color taronja i per així li posa el got de color blau i vaig construint figures girant el got com un esprimidor, segons el leix longitudinal. Vale, això vol dir que aquesta activitat, que és senzilla, depenent de com tanqueu o obriu l'enunciat, té una, múltiples o infinites solucions. I no n'hi ha cap solució ni que estigui correcta ni incorrecta. El que sí que està bé o mal és si el got ha de moure quatre posicions i han posat que se'n mou dos, per exemple. Això sí que està mal. Val? L'algoritme ha de ser unívoc. Si té aquest algoritme, el got fa això i no n'hi ha una altra possibilitat. Val? Ho teniu clar? Sí? Aquesta activitat jo l'he fet en alumnat de secundària i en comptes de tindre 3 o 4 gots, podien fer estructures en 10, 12, 8 o molts gots. Val? El que fan és crear estructures molt llargues, que al final ho programen i fan repeticions. Val? Perquè moure un got 1, 2, 3, 4, doncs al final poses la fletxa de moure i un subíndex, per exemple, del 4. Ja se sap que es mou 4 voltes. Sí? Val. Vaig intentar compartir ara la pantalla. Sí. Si vos doneu compte, els nanos van com a colps. No sé si veu bé, però us passarem l'enllaç. Este nano que va de color blau està movent els gots i va com un robot. Clac, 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 clac. Té un cartonet on estan les instruccions i un full on el xiquet ha apuntat els moviments que té i s'ha tocat, eh? Noemí diu que no pot veure el vídeo, no passa res. Ho deixarem en el curs, si estan en la presentació, que podeu veure. Mira, el nano ha fet la mateixa torre que nosaltres. Vale, esta pràctica és també molt coneguda en el món de la programació desendollada. Es diu El meu amic robot i la podeu trobar en Google. Si no voleu esperar fins a demà que pengem la presentació, teniu molt d'interès. Vale? Està també en Code, en la pàgina de Code. Vale, anem a continuar la presentació.